Aquesta és la setena edició de la Bienal d'Art Leandre Cristòfol. Es tracta d'una bienal per invitació. Hi ha 8 artistes, un arquitecte i un dissenyador industrial que hem reunit perquè després un jurat faci les adquisicions que quedaran incloses dins de la col·lecció d'art contemporani de la ciutat de Lleida. Amb una voluntat molt clara, la d'anar construint una col·lecció d'art contemporani d'artistes catalans i de la resta de l'estat espanyol i que amb el pas de les successives edicions doncs, es pogués veure aquest seguit del que ha estat l'art a casa nostra des de començaments de la dècada dels 90 fins avui mateix. Thank you.